L'Ajuntament de Manresa ja ha tornat a instal·lar l'estelada a la plaça 11 de setembre després dels últims atacs en aquest cèntric espai de la ciutat. La bandera s'ha reposat aquesta mateixa setmana. De fet, la que hi ha onejat fins ara ha estat la que van penjar els membres del CDR. Una estelada que continua portant polèmica, i és que divendres de la setmana passada, coneguts ultres de la comarca del Bages van presentar al jutjat de Manresa una denúncia contra l'Ajuntament de la ciutat, precisament per aquesta bandera que oneja en aquest espai públic. Aquests ultres també van aprofitar per treure llaços grocs que després es van tornar també a reposar. D'altra banda, el grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Manresa ha entrat una instància al consistori en què insta el govern a complir la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que prohibeix els llaços grocs i les estelades en espais públics, segons ha explicat la formació a través del seu perfil del compte de Twitter. Recordem que el consistori ha demanat un informe al Col·legi d'Advocats de Manresa i es presentarà com a acusació contra els autors de l'atac del passat dilluns 30 de juliol, a la matinada en aquesta plaça 11 de setembre, quan quatre ultres del Bages van agredir un grup de persones que estaven reposant l'estelada de la plaça. I és que durant aquests darrers dies aquesta estelada ha estat sostreta i reposada diverses vegades. Ara la que hi oneja és la que hi ha instal·lat el propi Ajuntament de Manresa, en compliment amb un acord del ple municipal.